El projecte Gratitud afronta de forma local un problema que és global i que estem veient que està sent una de les línies principals a treballar des d'Europa, des de les Nacions Unides amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que és la gestió del nostre paisatge i, en aquest cas, la pèrdua de biodiversitat que estem experimentant els darrers anys. Per fer possible aquest projecte hem creat una eina, que és una plataforma web que es diu gratitudpallars.cat, amb la idea de donar visibilitat a les causes que busquen el bé de la comunitat i la conservació d'aquest paisatge amb gent que tingui temps i diners per poder contribuir-hi. Les maneres que hem trobat per poder contribuir a la millora d'aquest patrimoni, tant cultural com natural, són les contribucions voluntàries, és a dir, el que fem és voluntariat amb aquest paisatge, fem l'apadrinament de la pedra seca i també el que fem compensacions de les nostres emissions i donacions directes amb aquestes microreserves. Les microreserves, tal com indica el seu nom, són espais petits, bàsicament amb una biodiversitat de flora i fauna molt interessant, molt alta. I potser el que els hi falta és una figura de protecció més indicada. A través de petits acords amb propietaris, fem el que se'n diu la custòdia d'aquests espais per tal que es mantinguin i per tal, en algun cas, que es regeneri la flora i fauna que és. Ens hi hem de començar a implicar tota la societat, ja siguem locals, visitants, empresaris i administracions, per cuidar el nostre entorn i aquest paisatge.